la Plaça Major per a, en este 25 aniversari de la Nit del Farolet, el nostre company amic Marcial, el que ha fet possible que un dia com avui estem tots així, pues bueno, volia retre-li un homenatge al pare Sant Antoni per estos 25 anys, però bueno, Marcial avui no podrà estar acompanyant-nos. Ell suposa que des de casa, no? Estarà per això, en lament així, perquè li feia molta il·lusió el festejar i l'estar en este dia acompanyant-nos. A més, com deia, no? Tenia molta il·lusió, però en fi, no podrà ser. Així que, si vos sembla, anem a fer-li un fort aplaudiment a Marcial Martínez, perquè segur que des de casa ens escoltarà i esperem que li arribi este fort aplaudiment per a ell. I a veure, esperem que sí, tant de bo siga possible que l'any que ve estigui acompanyant-nos i festegem el 25 i el 26 aniversari com ell volia. Bueno, com en guany parece que no tingueu massa gana de cantar, perquè fa molta calor i hi ha molta humitat. Vinga, s'endugueu els paperets a casa i allí en els iaios, les iaies, vostres pares, de segur que vos les ensenyaran i les cantareu. Així que anem ja, si vos sembla, a començar el recorregut. Comencem ja escoltant el so del tabal i la dolçaina i anem ja formant-nos en el que serà la desfilada d'esta nit del Farolet. Així que anem ja col·locant-nos i recordeu, la Unió Musical Santa Cecília.